Doncs l'oportunitat d'editar aquest llibre va venir d'un premi que va convocar SADE, Alumni, els exalumnes de l'Associació d'Exalumnes de SADE, juntament amb l'editorial RBA, i bé, nosaltres de fet ja teníem els tres, l'Àlex, la Mariona i jo, ja normalment teníem unes converses sobre temes de creativitat, teníem una sèrie d'inquietuds. Inquietuds que les quedaven per dinar, per sopar, i les parlàvem, les elaboràvem. I el fet que aparegués aquesta oportunitat de presentar aquestes idees d'un curs empresarial, vam dir, no aprofitem-ho, i també sense mirar per ordenar. I vam presentar el Bona Idea, que és un llibre que recull un conjunt de recursos per estimular la creativitat, que està format per un conjunt de 20 tècniques i 10 situacions per això, per ajudar o per reforçar la idea de que qualsevol persona és creativa, i donar unes eines perquè pugui... De fet, la creativitat és en l'essència humana, és una mica el que es distingeix de les altres espècies, que nosaltres som capaços de crear de manera conscient. Llavors, encara que surti d'una connexió entre una escola de negocis i una editorial, de fet va adreçat al públic en general, no és un tema específic d'economia, perquè és així, perquè tothom en la vida diària necessita dosis de creativitat, tant a la feina, tant en la vida personal, tant en l'esport, etc. I llavors el que vam fer en aquest llibre era això, detectar una mica mètodes que fem servir de manera inconscient, potser que ja els utilitzem en la nostra vida diària per donar solucions imaginatives a problemes, doncs detectar-los perquè, de manera que quan quedem bloquejats, doncs ho puguem fer de manera conscient, els tinguem això sistematitzat. Que vam pensar, mira, ens servirà per nosaltres, però també, doncs, mira, pot servir a qualsevol que tingui aquesta inquietud, Exacte, a part també de voler també donar a conèixer coses noves, idees noves, però és aquest l'esforç una mica que vam fer. I ara, si tot va bé, ja estem treballant en un segon llibre amb l'editorial. A través de la nostra col·lectiva, la col·lectiva, la nostra associació de treball, estem manos a l'obra per això, per desenvolupar aquest segon llibre. Que vol recopilar una mica tècniques ja existents, per exemple, tècniques que nosaltres se'ns puguin acudir o una mica que sorgeixin també d'alguna idea, i també vol presentar aplicacions de la creativitat, sigui en innovació, sigui en prendre decisions, sigui en negociació, una mica també veure-li el després d'haver tingut la idea.